Bueno, aquest matí he anat al gimnàs. Bueno, ja porto 3 mesos, gairebé. Ja sabeu com he estat aquests mesos. I veig que fent cardio tinc més resistència. I també les activitats, les classes dirigides, també ho porto bastant millor. De totes maneres, intento anar-hi més perquè m'ajuda a distreure'm una mica i no pensar tant en el tabac, perquè encara hi penso molt i n'hi ha moltes situacions que em costen superar-les, sobretot amb el cafè, la veritat. We'll be right back.